I a la segona divisió femenina ho han vist aquí. Betres Televisió, el Collerense, ha sumat un punt en la seva visita al camp de l'Espanyol. Tots els gols han estat a la segona part. Al minut 54, Laura ha marcat l'1-0 per les catalanes. I quan quedava un quart d'hora per al final, Cora fa la passada que aprofita Rocío per marcar l'empat pel Collerense.